Hola, i des del podcast de Laura Clemente us porto novetats editorials i també llibres en prevenda i algun llibre que recomanem també que llegiu per els festivals, en aquest cas el Festival de Sitges. I també el Festival Horror de Donòstia, que ens anem a centrar avui en negra fantàstica també. I la primera és justament novel·la negra. Ens ve de Llibres del Delicte, que és una editorial centrada en producció de novel·la negra i policial d'autoria catalana en català. Llibres del Delicte ens porta la nova novel·la d'Aniol Florensa, Lladrucs a les estrelles. Humor negre en forma de true crime. I és justament, com diu l'editorial, ens defineix el llibre com un capítol de crims esbojarrat i amb molta conya. Amb moltes ganes de llegir-lo, Lladrucs a les estrelles. I en prevenda ens ve la segona part de Sabres de Sal, un llibre que ens portarà a mars d'un altre món, no? En l'època dels pirates, i la revolta de les aigües braves, que és la segona part de Sabres de Sal d'Alistair Myron, portada per Edicions SEC. I reserveu el vostre exemplar perquè cada cop hi ha més gent que l'està reservant i és una meravella només la presentació que té, i com també us podeu apuntar a través de l'Aixeta a ser subscriptores de l'editorial i teniu material extra molt interessant, com dues cartolines precioses il·lustrades i també punts de llibre, un pin, etc. Coses molt, molt xules que ens porta amb aquesta edició d'Edicions SEC de Sabres de Sal, la revolta de les aigües braves. I en prevenda també estan els llibres oficials a Sitges publicats per Hermenaute, que són Macros ocultas, retrofuturos y universos virtuales en la ciencia ficción a propósito de Tron, que és la temàtica d'enguany del Festival Internacional de Cinema de Sitges, i també per la mateixa editorial Woman Infant, topografía del género fantástico dirigido por mujeres. Són edicions conjuntes, molt interessants. En el primer cas hi ha gent... els coordinadors són el director del festival Àngel Sala i Jordi Sánchez Navarro, que també porta diverses parts del festival i els dos són unes eminències en cinema, però hi col·laboren més autors i autores. I en el segon tenim que la coordinació és de Mònica García Massaguer. Us parlarem més d'aquests llibres, que ens fa molta il·lusió de presentar-vos, perquè Hermenaute justament col·labora... Hermenaute està codirigida per Lluís Rueda, que col·labora amb nosaltres a la secció de cinema, Ona Cinema, que sempre es portarem cosetes també aquí. I aquest llibre està centrat en el fantàstic dirigit per dones. I la veritat és que és molt, molt interessant centrar-se en el fantàstic dirigit per dones, perquè podem trobar coses al·lucinants, pel·lícules fascinants, i esperem que us agradi molt. Després, properament tindrem El banquete infame, representaciones del canibalismo en el cine, que serà el llibre oficial del Horror Festival, el Festival Internacional de Cinema de Terror, fantàstic i de terror de Sant Sebastià, de Donòstia. Ben aviat, això ens suporta Antonio José Navarro, una eminència també en cinema. Tot això publicat per Hermenaute. Esperem que us agradin aquestes novetats. Us anirem portant moltes més novetats editorials en català i en castellà aquí, a la secció de literatura de llibres del podcast de Laura Clemente. Fins ben aviat.